Avui on anem, Neo? Què fem avui? A PortAventura! I per què anem a PortAventura? Perquè és el meu aniversari. Sí! Mireu tots els globus! I quants anys fas? 5! I ara ja no ets un bombonet? No, Ni un bombó. Ni un bombó? Ah, no? un bombonasso. Moltes felicitats. Has passat el desig, Neo? Sí, Vale, vale. tots Doncs, desitjos. 2. Sí, perquè he dit, em faig 5 anys i estic enamorat. Oh! Els dos. Ah! Hola, pelutos. Això què és? 5 anys! El Neo fa 5 anys! Estàs preparat, Neo? Una caca! Preparat per què? Preparada per fer les atraccions. Per anar a PortAventura. Estem entrant a PortAventura ara mateix. Portem mitja hora o 40 minuts de cua. 40 minuts de cua després de fer una hora de cotxe. Què dius, Neo? Que quan trobi una atracció, pujo! Puges. Quan vegis una atracció, puges. Podem entrar per allà? Podem entrar per allà? Mira l'entrada. Entrem pel Mediterrani, Neo. Et recordarà a quan anem a la Costa Brava, Neo. Més petit. Si quieren pasar y probar, le digo que Ara. llegan allí. Què? Tens problemes amb el mapa? Què passa? Estàvem aquí. Sí, estem aquí, estem aquí. Has vist el llac? Representa que és la Mediterrània, això, Neo. Ja estem a dins de PortAventura! Sí, crec que sí. Hem pujat a l'estació del nord de la Mediterrània. Crec que la següent s'ha de Baixar, no? baixar. Bury me with my guitar. Bury me with my records. Where I am going, I'm gonna need something to do. No s'agafen aquests globus, Neo. With my Neo? Una hora de cua. A veure quan dura l'atracció. Que s'engega, Neo, que s'engega! my chucks. Mira, podem veure Sésam Aventura des de dalt. Sí, el Dragon Car és el vermell. Sí, i ovelles. És una granja, Neo. Quina? Ah, és un altre trenet, no? Petit, que hi ha aquí baix. Bury me in Echo Park. Adéu, adéu! I'm going, I'm gonna need somewhere to hang. Bury me with. Podràs pujar al Magic Fish, que és això d'aquí. Of course, I hope we live forever, happy and we can grow together. Never ever have to say Encara que és la de metre 20. just in case I fail this list. If you lose it, I'll be pissed, but at least I know you'll give it your best try. We're gonna give it our best try. We're gonna help put everything back. Hem arribat a Xina! Què anem a veure ara? Ja veurem. Un espectacle de polls.
la tassa. Tanquem. Això no es toca. Una mica. No girem gens, no girem gens, que si no jo em marejo. Estem girant o no estem girant? No, no giris, no giris, no, no. Ja s'ha parat, ja s'ha parat, ja es para, ja es para. Ui. Estem girant, estem... Està girant, bandarra? La muralla xina i el dragó Khan. D'encens antimosquits. Un cementiri. Preparat per dinar, Neo? Anem a dinar al Far West. Ajuda'ns a ser més sostenibles. Menú barbacoa. Ah, són uns ossos. Són ossos de ninos, Neo. El dinar d'avui consta de arròs, pollastre, brownie, macarrons, peti. Regateig a Marrakeix. Un concert de la Ruda a Perpinyà. Al desert, 2 dies a sobre un cabell. Però sense tu no és res. Però sense tu no és res. Què veurem ara? Far West! Far West! Veurem el Far West! Preparat, Neo? Ben fumat per Amsterdam. Katmandú és ple de fang. Què feia? Els... Baixava de cop, Hem posat el tomahawk. I el Neo com anava? I el Neo anava així. Ah! I així. Hola, Talú, tu. Què tal el dia del teu cumple? T'està agradant o no? Aquí hi ha un esquelet, Neo. Perquè estem a punt d'entrar al temple del foc. El secret dels maies és un laberint de miralls. És un mirall normal.
És un laberint de miralls. Cap aquí, segur? Aviam. Què hi ha aquí? Ui, es distorsiona la realitat. Hola, cap a on, Neo? Ui, ui, ui. A veure si ens equivocarem. No, per aquí també es pot passar, Neo. No, és que Maria no, Ah, no? No marxis molt, Neo? Sí, no marxis molt, que aquí no, eh? I per aquí, Neo? No, per aquí no. Ei, que em perdo! Ai, ets un mirall? Neo? Ah, estàs aquí. Os! No se'ns veu, Neo. No se'ns veu. Amunt, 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 amunt. I cap avall. Dios. Caiguda aquí, això, quasi, quasi. És que és molt bèstia. Vale. Accelera una mica això, que va una mica ràpid. Que sí que va una mica ràpid aquest cavall. Sí, tot em sembla. Anem amb cavall. Amb un cavall de mentida. Ole! Avui tornen per 5 minuts perquè comenci l'espectacle final de PortAventura. Estàs preparat pel final? Sí. Estàs cansat? Una mica cansat també, no? Benvinguts a PortAventura. Aquesta nit ens embarcarem en una sorprenent aventura de paisatges i sons enjornadors. Vine amb nosaltres al voltant del món, viatjant a sorprenents terres plenes de fantasia i imaginació. And now, come with us around the world as we travel to exciting lands full of imagination and magic.